La feina que faig ara no la canviaria per res, ara mateix. Crec que he trobat el meu lloc i que les cures pal·liatives pediàtriques són el meu lloc. El nostre dia a dia comencem ben d'hora, a les 7, i quan arribem una miqueta ens posem al dia de tot el que ha passat el dia d'abans, revisem històries, mirem telèfons, revisem correus i preparem les visites que tenim durant el dia. I llavors sortim al carrer, agafem els cotxes i anem a les cases, o anem a les escoles, o anem a altres hospitals, anem a veure allà on siguin els nens. Sovint hem de desquadrar agendes perquè a la nostra feina res és molt quadrat, no? I tenim una cosa programada, però estem molt a l'espera de què passi durant el dia per poder donar resposta a les famílies que ens necessiten de forma més urgent. Per tant, tenim una agenda més o menys establerta, però moltes vegades l'hem de canviar perquè hi ha situacions que requereixen que la nostra presència sigui més immediata. Moltes vegades fem visites amb els pediatres per fer una visita conjunta i que també fer treball en equip, no? Fem molta feina en equip nosaltres, però moltes altres vegades fem visites soles, perquè hi ha molta confiança dins de l'equip i els pediatres confien en la nostra visió i en el nostre criteri i podem fer moltíssima feina de forma autònoma. Les infermeres de cures pal·liatives pediàtriques ens sentim molt realitzades perquè anem un passet més enllà. Jo he estat 10 anys treballant a la planta d'hospitalització i em sentia molt completa professionalment, però fins que no vaig començar a fer aquesta feina no vaig veure que podia fer un passet més, perquè s'han de controlar moltes coses de dins de l'hospital, de fora de l'hospital i de dins de cada família. Per tant, has d'estar molt pendent de moltes coses i a nivell professional això t'omple moltíssim, perquè et sents molt realitzada i et sents que realment estàs cobrint les necessitats d'aquestes famílies. Els estàs acompanyant en els pitjors moments de les seves vides, probablement, i estàs caminant, fent el camí al costat d'ells. T'estan obrint les portes de casa seva i t'estan obrint els seus dies a dies que no són fàcils, t'estan deixant entrar. Llavors, com a persona, sents que ets molt útil. Qui realment té aquesta necessitat o aquesta vocació, qui realment té aquesta vocació, és una feina que recompensa moltíssim.